Hola, sóc la Carlota Montfort, candidata per Units per Almacelles. Des de la JNC apostem per l'esport, perquè fer esport és fer salut, i fer salut és fer vida. Per això, nosaltres volem una reducció en la tarificació de les instal·lacions municipals esportives per als nostres joves. El meu poble, pel nostre futur. Soc l'Arnau i sóc el candidat número 13 de la llista de tries per Barcelona. Des de la JNC som ferms defensors del model d'immersió lingüística a Catalunya, i és que el compromís amb la llengua també és una eina per promoure la igualtat d'oportunitats i a la vegada és un element que ens serveix per atendre les necessitats dels nous catalans que arriben a la ciutat i volen formar-ne part coneixent la cultura i la llengua pròpies. Per això, des de la JNC promourem l'ús del català com a llengua integradora i generadora d'oportunitats i promourem també els programes de voluntariat de parelles lingüístiques. Soc la Caral Carbonell, presidenta de l'Assemblea de la Vegueria del Penedès i candidata a les llistes municipals de Junts per Igualada. Des de la JNC sabem molt bé que ens agrada els joves i per això mateix volem garantir un espai d'oci nocturn segur, posant èmfasi en la perspectiva de gènere, en els drets LGTBI+, i en les addiccions. Per tu, per mi, per tots els joves. El meu poble, el meu futur. Hola, sóc l'Oriol Canal Horta, candidat de Junts per Sallent, Cabrianes i Cornet. Durant les èpoques d'exàmens, els estudiants ens passem moltes hores de cap als apunts. Molts, més d'una vegada, hem anat a estudiar a les biblioteques, sols o amb amistats. Precisament per aquest motiu, des de la JNC proposem incrementar els horaris de les biblioteques, centres d'estudi o instal·lacions municipals durant les èpoques d'exàmens. Tot això i molt més pel meu poble i pel nostre futur. Soc Jasmina Avalo, coordinadora territorial de la JNC Ebre i candidata a les llistes municipals de Junts per la Galera. Perquè els joves som la clau del futur i perquè els joves tenim a l'abast moltes eines per poder canviar les coses, des de la JNC considerem essencial que es prioritzin ajuts econòmics a l'emprenedoria juvenil arrelada al municipi. Perquè el meu poble és el nostre futur. Soc el Díaz Santisteban, conseller nacional de la JNC i candidat a l'alcaldia per Junts per Montmeló. Ens preocupa l'emancipació dels joves del nostre país i per això, entre les nostres propostes, hi tenim la de fer una reserva de fins al 25% de l'habitatge públic per lloguer juvenil. El meu poble, el nostre futur. Hola, soc l'Eiva Gispert, soc la cap local de la JNC de Riudoms i em presento com a número 15 a la llista de Junts per Riudoms. En els últims anys s'han reflectit que els joves pateixen psicològicament en aspectes socials i d'estudis i per això, des de la JNC, volem promoure un servei d'atenció psicològica per a joves. Pel meu poble, el meu futur. Hola a tothom, soc en Roger Gravet i em presento com a número 10 a la llista de Junts per la Seu, encapçalada pel Jordi Fàbrega. Des de Junts per la Seu i des de la JNC tenim com a prioritat atraure i retindre el talent. Així doncs, intentarem promoure un servei d'orientació als estudis per tal de que els joves puguin conèixer les oportunitats que tenen al territori i així frenar el despoblament de les zones rurals. Els joves som una part molt important de la nostra societat. Donem vida a les ciutats, donem vida als pobles i necessitem els nostres espais per poder compartir, per poder conèixer-nos i per poder créixer. És per això que és tan important la cessió d'espais municipals per poder fer-ho. La meva ciutat, el nostre futur. Hola, soc Lari Urroz, secretària general de la Joventut Nacionalista de Catalunya i candidata número 6 a les llistes de Junts per Sant Just. I jo sóc l'Àlex Roman, director de campanya de les eleccions municipals de la JNC. I en aquestes eleccions municipals, des de la JNC, el que volem és incorporar la perspectiva juvenil en totes les polítiques públiques i posar els joves al centre. És per això que aquest 28 de maig no només ens hi juguem la composició dels nostres ajuntaments, sinó el futur dels nostres pobles i ciutats i també el futur de Catalunya. És per això que aquest diumenge us demanem que voteu a Junts per Catalunya pensant en el vostre poble i que voteu pensant en el nostre futur.